El llibre La Jo de Brive de les Cases de la Seda al Pont de Brooklyn, de Josep Costa, s'ha presentat al Cèntric Espai Cultural. Una xerrada organitzada per l'Associació d'Escriptors Pretencs Tinta Blava, on l'actor, autor i director teatral presenta les seves memòries, autobiografies, pensaments i reflexions al llarg de tots aquests anys de trajectòria. El llibre és una mica la història de la meva vida, des que vaig néixer fins gairebé el 2015, que és quan el Cadix fa els 40 anys, i aleshores són coses, històries, no? Bàsicament, clar, al fer-ho ara, doncs he anat incorporant, no? Allò que la memòria encara és fresca i aleshores doncs vas omplint. El llibre està dividit en dues parts basades en espectacles que Costa va presentar al Festival de Teatre de Sitges. La primera part, Ulls d'aigua blaus, és l'ampliació d'un llibre que el mateix autor va escriure l'any 1979. Sobretot la primera part, el que em deia la gent, almenys quan ho feien teatre, no? És que li recordava molt doncs, la seva joventut. O sigui, les coses que passaven als anys 60 i 70, bàsicament. Sobretot tota la primera part, que és absolutament nova, tot el pròleg, que és la història dels meus pares. Llavors hi ha unes fotos, meves també, que et porten una mica per il·lustrar, no? Per una altra banda, en El meu Ginsberg, l'autor explica la seva relació amb el poeta americà i fa un retrat de l'època dels 70 narrat des del seu punt de vista. Llavors, la segona part ja comença el 77, i aleshores és el 77 fins al 2015, no? I pràcticament està centrada als Estats Units, o sigui, a Nova York, bàsicament. De Boulder, de Colorado, i d'estar al Naropa Institute, que és una escola que hi ha, que és de l'Allen Ginsberg, que era de l'Allen Ginsberg. Un referent cultural del Prat que recull part de les seves vivències en un sol llibre titulat La Jo de Brive de les Cases de la Seda al Pont de Brooklyn.